de primera mà, narrades per ell mateix. Jaume I va escriure les seues memòries fa vora 800 anys. El mateix Jaume I és l'únic rei del seu temps que deixa unes memòries personals, unes memòries polítiques pròpies. Això no ho trobes en tota Europa. No la va escriure ell, molt probablement Jaume I ni tan sols sabia escriure, però sí que la va dictar i es va preocupar de donar-li una forma acabada. És una peça única en la literatura europea del segle XIII. L'escriptor Víctor Labrado porta al valencià actual els passatges que conten la conquesta de València. El pròleg el firma el cronista de la ciutat, Vicent Baidal. Amb ells ens trobem davant els vestigis romànics de València. A mi m'agradaria arribar a un lector que fos sensible a la invitació, després d'aquesta porta d'entrada, a anar al llibre dels fets i llegir-lo. És un llibre formidable. Una crònica apassionant, sense precedents i digna d'un guió de qualsevol de les sèries èpiques que veiem ara. Si pensem en aquestes obres, visualitzant-les, són fantàstiques. Per exemple, esta conquesta de València comença pel nord, en el moment de la conquesta de Morella, i comença amb les tropes de Jaume I pràcticament atrapades en la neu en els ports de Morella. Imaginem aquesta figura amb els cavalls, amb els peons, nevant, etc. Una novel·la històrica que ja tenen en totes les llibreries.